Estem compromesos amb la retirada de tota la simbologia franquista de les places i carrers de Catalunya. No podem tancar ferides, no podem cosir ferides i acabar o tancar el dol si convivim amb símbols que han humiliat els perdedors de la Guerra Civil i a les víctimes del franquisme. Per això, impulsem una llei que facultarà la Generalitat per retirar els símbols franquistes dels nostres carrers. Això inclou monuments i noms de carrers en homenatge als colpistes i als dirigents de la dictadura.